Un espai de diàleg, reflexió, intercanvi entre les famílies, al voltant de l'educació dels fills de 6 a 12 anys. Aquesta va ser la intenció de la xerrada taller que va organitzar la Comissió d'Atenció a les Famílies de la Xarxa Infància i Adolescència de Cardedeu i també l'Ajuntament de Cardedeu. L'acte va anar a càrrec de la metgessa Maria Martínez, que va aprofundir en els dubtes dels assistents. Quan les coses van malament és quan més els hem d'estimar. A partir d'aquí, la comunicació, treballar molt bé la comunicació perquè realment sigui empàtica i puguem enterar-se del que ells volen i el que necessiten de nosaltres. Però tot això amb autoritat, perquè els pares no són amics sinó són pares, i amb límits, és a dir, dient les coses que es poden fer i les coses que no es poden fer. Entre tots es va reflexionar i parlar sobre els temes actuals del desenvolupament psicoafectiu, intel·lectual i relacional dels fills. Aquesta xerrada tindrà continuïtat el proper dijous a 2:15 del vespre a la planta baixa de la biblioteca.